Anem a afegir un altre tipus de pregunta. En aquest cas, buscarem una de respostes múltiples, per exemple. Doncs estem en el nostre curs, recordem que podíem anar a diversos sistemes al nostre banc de preguntes, anem al banc de preguntes. Aquí triem la categoria que hem definit en el primer tipus de pregunta, que hem dit que era l'energia, perquè agrupàvem les preguntes referents a temes d'energia. D'acord, tenim la primera pregunta que vam fer aquí, que era d'associació, i ara anem a crear una nova pregunta. N'hi ha diverses, triarem l'opció múltiple. L'opció múltiple és una que nosaltres li donem la pregunta, diverses opcions, i n'ha de triar una o més d'una, en funció del que nosaltres vulguem. Per exemple, doncs li diem afegeix, aquí ens diu un nom de la pregunta curt, que ens permeti definir o d'alguna manera localitzar la pregunta per quan la vulguem afegir en un qüestionari. Per exemple, podem posar energia cinètica. Va? El text de la pregunta, per exemple, doncs li demanarem la definició d'energia cinètica, una petita definició, i li donarem 4 definicions possibles, de les quals només una és correcta. Doncs, per no haver d'estar a escriure, jo la tinc aquí, val? Doncs, text de la pregunta, quina és la definició d'energia cinètica, no? Una retroalimentació general, li podem posar exemple, una petita definició perquè ja l'haurà posat, si vol, val? O una altra. Diguem que només li deixarem triar una resposta, que barregi les opcions, així no sempre surten en el mateix ordre, que les opcions surten numerades com ABC, aquí són ABC o números o sense numerar, això ho triem nosaltres, i aquí són les diferents opcions que tenim, d'acord? Per exemple, li posarem les 4 definicions que tenim, no? Per exemple, aquí en tenim una, que serà la correcta. L'energia cinètica, doncs, una definició pot ser aquesta, i li direm la puntuació, que és 100%, vol dir que és totalment correcta. D'acord? I aquí si li volem donar doncs, algun tipus d'explicació quan la respon. D'acord? L'opció 2 és la segona opció. Li posarem una definició que no correspon a energia cinètica, sinó que a energia potencial, per exemple. D'acord? I la qualificació, si la trien aquesta, doncs normalment es resta un terç si són 4 opcions. Per tant, li restaríem un terç perquè no puguin respondre a sort. D'acord? La tercera opció, que farem una altra definició que no correspon. Aquí i li posarem el mateix, li restarem un terç de la resposta. I aquí posarem la quarta opció, que correspon a un altre tipus d'energia. I farem el mateix. Com que és incorrecte, doncs li restarem un terç de la pregunta. L'opció 5 no la volem, la deixem en blanc. Una retroacció combinada, en funció de que hi hagi una resposta o sigui parcialment correcta, si posem més d'unes opcions. Aquí només hem dit que una fos correcta, però podríem fer una pregunta en la qual hi haguessin 2 correctes i 2 incorrectes i després dividir-la, que és la seva nota. Intents múltiples, val? Si els penalitzem, si en fem més d'un, anem penalitzant, és l'habitual, perquè no es vagi insistint. I etiquetes, i com sempre, no en posem perquè nosaltres no busquem després. Val? Diem des els canvis i continua editant.
i ja la tenim completament desada, no ens falta res, revisem, val? I desem els canvis. Val? Ara ens sortirà ja la segona pregunta, fixem-nos aquí que ens surt una definició prou clara del que és. D'acord? Tant aquí, si volguéssim veure-la, doncs obriríem aquí que posa edita i faríem previsualització. I aquí tindríem doncs, tal com ho veuria l'alumne per respondre.